En aquest ben dit parlarem d'expressions com venint i vinent o depenent i dependent, que presenten formes pròximes però diferents per al gerundi, venint, depenent, i per a l'adjectiu o substantiu, vinent, dependent. En molts casos, el gerundi i l'adjectiu o substantiu coincideixen en la forma, com ara en cantant i el o la cantant. La cantant anava cantant els èxits de l'estiu, o també corrent. Un dia corrent d'un repartidor és anar corrent d'ací cap allà. Però en altres casos, el gerundi i l'adjectiu o substantiu prenen formes diferents, que cal no confondre, com ara venint i vinent, dormint i dorment, o concorrent i concurrent. Recordem que el gerundi es forma amb l'arrel de l'infinitiu més ant, ent, int, venir, venint, eixir, eixint, concórrer i concorrent. Mentre que els adjectius o substantius de la mateixa arrel solen presentar alguna variació, sobretot en les vocals. De manera que tenim venir, però vinent, eixir, però eixent, i el corresponent a concórrer adopta la forma culta llatina concurrent. I així diem la setmana vinent, el sol ixent o iniciatives concurrents o els concurrents al premi. Igual que el llatinisme concurrent, trobem recurrent, proponent o jacent i subjacent. Els recurrents han anat recorrent totes les instàncies judicials. La malalta presenta una febre recurrent. Aquells proponents ja havien anat proposant altres projectes de llei. En l'estàtua adjacent, el duc apareix jaient amb un gos als peus. No coneixem les raons subjacents, però les podem intuir. Altres casos similars són paraules compostes de vinent com provinent. Per les venes circula sang provinent dels capil·lars, o avinent, és a dir, algú amb qui ens avenim o entenem amb facilitat. Ramon no és de tracte avinent, però acabareu avenint-vos. També tenim ixent. El Japó és conegut com el país del sol ixent. El president ixent o sortint no té aquesta potestat. Es va agafar a l'ixent d'una roca per no caure. I també vivent. Ésser vivent, fòssil vivent. Funcionen de manera similar dorment, vella dorment, records dorments, bullent i rebullent, aigua bullent o, en sentit figurat, sang bullent i sol rebullent. Per acabar, remarquem un doblet que sovint genera confusió. Depenent i dependent. Depenent és gerundi. No pots estar depenent encara dels pares. Depenent de què em proposeu, ho acceptaré o no. En canvi, és fàcil de recordar que dependent és l'adjectiu i substantiu, si considerem que el seu contrari és independent. No hauries de ser tan dependent dels teus pares, que equival a hauries de ser més independent dels teus pares. Té una posició dependent o independent respecte als seus caps. I com a substantiu, dependent, dependenta, indica que no és empleat independent. Feia de dependent en una botiga, però després s'establí com a independent. Presenta un comportament similar el doblet pretenent, gerundi, i pretendent, substantiu. Els pretendents a la corona o a la mà d'algú. Ben dit, els gerundis tenen una formació regular a partir de l'infinitiu, venint, eixint, vivint, bullint o dormint, mentre que els adjectius o substantius corresponents acaben en ent i sovint presenten alguna variació, generalment vocàlica, vinent, ixent, vivent, o prenen una forma llatinitzant, concurrent, proponent, subjacent, dependent o pretendent.